La parròquia de Campredó va acollir dissabte la celebració per la publicació del número 100 del full parroquial Lo Campanar, un acte que va comptar amb la presència del periodista Antoni Puigvert, que va pronunciar una conferència sobre els reptes actuals de l'Església i les aportacions que han fet tant el papa Benet XVI com el papa Francesc al discurs eclesiàstic. Puigvert va defensar l'obertura que s'ha produït en el procés de transició entre els pontífics, a diferència de l'hermetisme que encara es produeix en la política. Quan des del progressisme espanyol i català es feia sàtira dient aquests vells, perquè gairebé tots els cardenals són vells, que es reuneixen tancats en un lloc hermèticament tancat, sense cap telèfon ni cap mòbil, amb un sistema de selecció del seu líder completament medieval, passat de moda, arcaic, aquests han fet una cosa que la política encara no ha sigut capaç de fer. Després de 2 o 3 anys dels indignats, els partits polítics estan tancats en les seves endogàmies, les estructures polítiques no hi ha manera que canviïn, tot està, diguéssim, trabat, i el sistema polític no hi ha manera que reformi. En la conferència, Antoni Puigvert va destacar de Benet XVI l'esforç que va fer per centrar l'Església en un diàleg amb la humanitat sense renunciar al pensament cristià, però escoltant altres pensaments i l'amor que preconitza el papa Francesc com a eix del seu pontificat. L'acte va finalitzar amb l'actuació de la coral Les Veus de Paüls.